No, per tu tenir un imperi monolingüe has hagut de fer un genocidi en algun moment de la teva història. Ah, Ja està, i continuen amb aquesta mentalitat i és el que fan. Deixa'm acabar amb una cosa positiva. Jo fa 20 anys que sóc a Noruega perquè quan vaig arribar allà vaig considerar, i vaig anar per un any, però vaig considerar que havia d'aprendre la llengua. I em vaig apuntar al curs de noruec, el vaig començar a aprendre i això va fer que al cap d'un any d'estudiar, quan vaig buscar feina, doncs ja el parlava una mica i com que ja són molt agraïts, quan parles el noruec ja t'obren les portes de casa, doncs vaig poder quedar. He vist passar tones i tones de castellans per Trondheim, als quals no els hi va donar la gana d'aprendre la llengua des del principi i llavors van acabar marxant i dient que els noruecs eren racistes perquè no els donaven cap oportunitat. Què penses, que vols imposar el teu imperialisme genocidista aquí a Noruega també? Per tant, a veure... però clar, també ara no vull semblar allò, però la diferència és que jo parlo 5 llengües i sempre he tingut una mica de dir, uf, però no he pres mai l'alemany, potser hauria d'haver-ho fet i parlar alguna més, i aquests en parlen una, i amb això sembla que imposin, doncs, hagin d'anar a tot arreu. I no. Per tant, per l'altra banda, doncs, bé, també en paguen alguns del preu.